El que ha estat un poc en la línia que ja m'ho esperàvem, nosaltres ja m'ho esperàvem que la porta veu d'aquest especialista vengués en la mateixa tònica que idees que teníem de cadera, que era dir que el municipal de Mèdia per Casa Pere eren trans fugues, és a dir, res fora de lo normal, ja m'ho esperàvem, però nosaltres estem molt tranquils, nosaltres sabem, de fet, abans de començar el plenari s'ha donat compte la secretària que si havia entrat cap registre d'entrada de més per Mallorca, no hi ha cap registre d'entrada demanant ni la dissolució del grup municipal, ni la dimissió de tots els integrants. Per tant, a dia d'avui no hi ha cap transport. Per molt que la senyora Cadera o el senyor Fernández digui que hi ha transport. No és així, no hi ha cap instància presentada. T'ha prescut per pit més en banyes. També està dins l'esperat, duen una tònica de votar tot igual, de fer les mateixes accions, així que no m'haurà sorprès. Una vegada hem vist que d'altres han fuit, no m'haurà sorprès. No, perfecte.